Comarques.doc. La comarca del Barcelonès, amb la capital Barcelona, està situada entre les comarques del Baix Llobregat, el Vallès Occidental, el Vallès Oriental i el Maresme. La comarca del Barcelonès s'obre de cara al Mediterrani, amb la costa retallada i les platges llargues de sorra fina. Com deia el poeta, Barcelona, cap i casal de Catalunya, és dissenyada pel port. La Meridiana. La cèntrica plaça de Catalunya i l'amplíssima Diagonal. A la serra de Collserola hi ha el Tibidabo, la muntanya emblemàtica de la ciutat de Barcelona. A Montjuïc s'hi van assentar els primers pobladors ibèrics. El nom significa la muntanya dels jueus i fa referència a la necròpoli jueva que hi havia allà. A l'esquerra del Besòs, a l'extrem septentrional del Pla de Barcelona, trobem la ciutat de Badalona. Badalona ha anat recuperant el nucli i les platges. A la plaça de Barberà hi ha l'església de Santa Maria, edificada durant el segle XVIII a partir d'un projecte de Francesc Renart i Josep Juli. Als carrers de Badalona hi ha edificis modernistes de gran riquesa arquitectònica, com l'Asil i Col·legi de Sant Andreu, obra de Francesc Rogent de l'any 1889. La Casa Agustí, construïda l'any 1893, va ser dissenyada per Lluís Domènech i Muntaner. Can Gusi, obra de Pons i Barret, és de l'any 1899. L'arquitecte Joan Amigó i Barriga va deixar la seva empremta en molts edificis d'estil modernista, com la Casa Pavillar, construïda el 1906. Als afores de la ciutat, a la vall de Betlem, hi ha el monestir de Sant Jeroni de la Murtra, fundat cap al segle XV per Bertran Nicolau, un mercader barceloní. Ferran II en va fer construir part de l'església i el claustre. Es diu que quan Cristòfol Colom va tornar del primer viatge que va fer al Nou Món, els reis catòlics el van rebre aquí. A l'esquerra del riu Besòs hi ha la vila de Santa Coloma de Gramenet. El poblat ibèric de Puig Castellar ens permet caminar per la història antiga de la vila, quan els laietans s'hi van establir cap als segles V i IV abans de Crist, on van perdurar fins al segle II abans de Crist. Entre els edificis més emblemàtics hi ha la Torre Baldovina, un casal molt bonic del segle XVIII que té una torre molt més antiga. Actualment hi obre les portes al Museu Torre Baldovina, on s'exposen les restes arqueològiques trobades en el jaciment ibèric de Puig Castellar, a més d'altres col·leccions de ciències naturals. Als afores de la vila hi ha un dels palaus renaixentistes més interessants de la rodalia de Barcelona, la Torre Pallaresa. És un edifici del segle XV que té l'origen en el Mas Nou de Carcerenya, que va passar a ser propietat dels Pallarès. Al segle XVI el va comprar Joan de Cardona, que el va convertir en un autèntic palau. Al sector meridional de la comarca hi ha l'Hospitalet de Llobregat, ciutat que va viure un esclat demogràfic durant els anys 60 i 70. Entre els edificis destaca l'església romànica de Santa Eulàlia de Provençana, antiga església parroquial al voltant de la qual va néixer al segle XII l'actual nucli de l'Hospitalet.
A la barriada del centre trobem la Talaia, una torre quadrada construïda el 1587. Avançant en el mateix carrer hi ha Can Espanya, un edifici molt bonic de l'any 1589 i reformat 2 segles després. Avui seu del Museu d'Història de la ciutat i l'Arxiu Municipal. Val la pena admirar-ne els detalls decoratius, símbols dels antics propietaris. Entre la carretera d'Esplugues, el torrent de Can Nyat i la via de la Renfa hi ha el Parc Municipal de Can Boixeres. És un espai de 5 hectàrees que va ser habilitat com a parc públic. Al centre hi ha un edifici d'estil neoclàssic del segle XIX i segle XX, una masia amb acabats d'estil barroc. El paisatge de la ciutat va anar canviant amb la instal·lació de fàbriques que es van anar obrint a principis del segle XX. Un exemple de la indústria tèxtil és la fàbrica Tecla Sala. La ciutat de Barcelona és la capital de la comarca. Àngel Guimerà evocava: al darrere Montserrat, al davant la mar pregona. Ai, Tibidabo estimat, Miranda de Barcelona. Oh, Tibidabo estimat. Déu te do la vida bona amb aires de llibertat, Miranda de Barcelona. La ciutat de Barcelona s'ha anat desenvolupant de cara al mar Mediterrani, que dissenya una costa sinuosa amb edificis de gran interès arquitectònic. La costa àmplia i diàfana s'allarga amb el barri marítim de Barcelona, la Barceloneta i el Port Olímpic. El Port de Barcelona és testimoni dels vaixells pesquers que surten cada dia i del moviment de gent de tot arreu que arriba i marxa. A Barcelona s'hi ha desenvolupat la vida política, social i cultural més important de Catalunya. Per això figures com Rafael Casanova hi reben un homenatge amb un monument. En les festes de la Mercè hi participa molta gent de la ciutat. Els castellers s'enlairen. I els diables, en el correfoc, envaeixen els carrers de Barcelona de llum i foc. Posant fi a la festa, s'encén l'espectacular castell de focs artificials, en una combinació de foc, música i aigua. Caminar per la ciutat és fer un tomb per la seva història, començant pels vestigis de l'època romana. A la via Laietana hi ha les restes de la muralla romana, que abraçava l'antic nucli de la ciutat. Entre altres llocs, al subsòl del Museu d'Història de la ciutat s'hi escampen restes de l'antiga Barsino. De l'època del romànic, la joia de la ciutat és el convent benedictí de Sant Pau del Camp, situat a la vora d'una antiga via romana. Un dels edificis més importants del barri gòtic és el Palau Reial Major, un dels més antics, adossat a part de la muralla. Durant el regnat de Jaume II i d'Alfons el Magnànim, es va construir la capella del palau dedicada primer a Santa Maria i després a Santa Àgata. A sobre de la Sala del Tinell, o Sala Major, es va construir la gran talaia coneguda popularment amb el nom de Mirador o Torre del Rei Martí. Al subsòl del carrer dels Comtes de Barcelona hi havia l'antiga Catedral de Barcelona. L'actual, construïda entre els segles XIII i XV, s'erigeix amb façana d'estil neogòtic de principis del segle XX. A dins són molt notables, en el cor,
el cadirat alt i el cadirat baix, així com diferents retaules. El claustre és d'estil gòtic i amb grans finestrals. L'edifici de la Pia Almoina es va construir l'any 1450 i va ser ampliat gairebé un segle després fins a l'avinguda de la Catedral. Un dels indrets més acollidors de la ciutat és la plaça de Sant Felip Neri, on trobem l'església de Sant Felip Neri d'estil barroc. Al barri del Pi hi ha l'església de Santa Maria, construïda entre els segles XIV i XV. Està formada per una sola nau i té capelles entre els contraforts erigides amb línies sòbries. L'Ajuntament, temps enrere amagat darrere l'església de Sant Jaume, conserva un aiguabarreig d'estils en la construcció. A la plaça de Sant Jaume també trobem el Palau de la Generalitat, format per diversos edificis. El primer que destaca és la façana, una de les millors mostres d'arquitectura renaixentista. Marc Safont va fer l'escalinata gòtica. Pujant per aquesta escalinata arribem fins al pati dels Tarongers, que té una font al centre amb una escultura de Sant Jordi. Al primer pis de l'edifici hi ha la Sala de Sant Jordi, un espai on predominen les línies clàssiques amb escenes al·legòriques de la història de Catalunya. Una de les edificacions més importants de Barcelona són les Reials Drassanes, les més antigues que es conserven, obra d'Arnau Ferrer, començades a construir cap al segle XIII. Al barri de Santa Maria del Mar hi ha l'església de Santa Maria del Mar, exponent de la construcció gòtica de Barcelona. Es va començar a construir entorn del 1329 i 50 anys després ja estava acabada. La planta és d'una sola nau amb dues de laterals més estretes. Durant els segles XIV i XVII, al carrer de Montcada van agafant cert aire senyorial amb la construcció de diverses cases senyorials i palaus. Un dels edificis de més interès és el Palau d'Almases, una obra fantàstica del barroc datada del segle XVII. Avançant una mica més, arribem fins al Palau Berenguer d'Aguilar, construït entre els segles XV i XVIII, que acull el Museu Picasso. La Casa dels Giudice, o antic Palau del Cervelló, té la façana del segle XVI i expressa l'esplendorositat de la família Giudice, comerciants genovesos. Tot passejant, arribem fins a la plaça del Born, on trobem el Mercat del Born, espai on entre els segles XIII i XVII se celebraven torneigs, festes populars, processons i fires o actes inquisitorials. Al barri artesanal trobem els carrers dels flassaders, dels assaonadors, de la blanqueria i dels sombrerers, que posen en relleu l'agrupació segons els oficis. A sobre dels terrenys de l'antiga Ciutadella, construïda per Felip V amb la finalitat de dominar la ciutat, trobem el Parc de la Ciutadella.
Dels antics edificis se'n conserven alguns com l'Arsenal, actual Parlament de Catalunya. A dins del Parc de la Ciutadella, un altre dels indrets destacables és l'Umbracle, espai on es concentra una vegetació frondosa majoritàriament tropical. L'hivernacle, igual que l'anterior, és obra de Josep Fontserè. És de l'any 1884 i està fet de ferro i cristall. Uns altres indrets de la ciutat són el Port Olímpic i la Vila Olímpica, exponents de les infraestructures que es van construir a la ciutat comtal per a la celebració dels Jocs Olímpics de l'any 1992. El Port Olímpic a la nit es converteix en un espai on la diversió està assegurada. El monument de Cristòfol Colom s'erigeix dominant el Mediterrani. La plaça Reial va ser construïda a partir de 1848, en els terrenys on anys enrere hi havia hagut el convent dels Caputxins. A la Rambla hi ha el Gran Teatre del Liceu, construït al solar on abans hi havia el convent dels Trinitaris. Va ser inaugurat el 1847 i, tot i els incendis que l'han malmès al llarg de la història, conserva l'aire senyorial que el distingeix com un dels millors espais d'òpera del món. Baixant per la Rambla trobem el mercat més emblemàtic de la ciutat, el de Sant Josep, conegut popularment com el Mercat de la Boqueria. Passejar per la Rambla ens posa en contacte amb la diversitat i el cosmopolitisme de Barcelona. El Museu d'Art Contemporani de Barcelona va ser construït per Richard Meier. Als antics edificis on hi havia els centres dedicats a la caritat hi ha el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Baixant novament la Rambla caminem fins al Moll de la Fusta, nom que recorda el magatzem de fusta que feia de barrera entre el mar i la ciutat. Davant del moll hi ha l'antic port comercial, on avui trobem establiments i espais destinats a l'oci. El Maremàgnum ofereix un ventall molt ampli de botigues, bars i restaurants. Si volem descobrir el món marí, podem entrar a l'Aquàrium. Però si el que volem és que ens embolcallin les imatges més espectaculars, entrem a l'IMAX. Entre les desembocadures dels rius Llobregat i Besòs s'enlaira una muntanya aïllada de poca alçada, la muntanya de Montjuïc. Es va urbanitzar amb motiu de l'Exposició Internacional de 1929. L'arquitecte Margós va ser l'encarregat de projectar la urbanització de la muntanya de Montjuïc. Va cridar el dissenyador de jardins Jean-Claude Nicolas Forestier, que en col·laboració amb l'arquitecte Nicolau Rubió Tudurí va dibuixar i crear jardins de gran bellesa com els de mossèn Cinto Verdaguer. Entre els edificis hem de destacar el Palau Nacional, obra dels arquitectes Sandoia, Catà i Domènech, on obre les portes el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Un altre dels pavellons de gran interès per a l'arquitectura és el Mies van der Rohe. L'edifici de la Fundació Miró, projectat per Cert, Jackson & Associates i construït entre el 1972 i el 1974, és una visita obligada per als amants de l'art contemporani. Entre els edificis més singulars hi ha el Palau Sant Jordi, una construcció moderna, obra del japonès Arata Isozaki, on destaca l'escultura múltiple de l'artista Aiko Miyawaki. A partir de l'últim quart del segle XIX, Barcelona va ser ampliada a partir del projecte d'Ildefons Cerdà.
L'any 1860 va ser aprovada per l'Ajuntament la quadrícula de l'Eixample. Al Passeig de Gràcia, fent cantonada amb el carrer de Provença, trobem la Casa Milà, coneguda popularment com la Pedrera. Va ser projectada per Antoni Gaudí l'any 1905 i expressa el geni de Gaudí amb una façana de pedra fantàstica i balcons modelats que dibuixen formes sinuoses. La Casa Batlló, una altra de les genialitats d'Antoni Gaudí, és de l'any 1906. El conjunt, el treball i el disseny resulten espectaculars. Tot caminant arribem fins a la Sagrada Família, obra emblemàtica de Barcelona. Els plànols i les notes que Gaudí va deixar després de morir ensenyaven una obra majestuosa. Té planta de creu i l'estil gòtic com a referent, però Gaudí el va adaptar i ajustar a l'època. A prop de la Sagrada Família hi ha l'Hospital de Sant Pau, projectat per Domènech i Muntaner, amb una construcció totalment contrària al plantejament de Cerdà, que ell detestava tant. Una de les obres més representatives del modernisme és el Palau de la Música Catalana, obra de Lluís Domènech i Muntaner, que el va projectar com a sala de concerts de l'Orfeó Català l'any 1908. Entre altres edificis representatius de l'arquitectura urbana, destaca la que està orientada al sector industrial. Un exemple és la Fàbrica Batlló, seu de l'Escola Industrial. Tot passejant, arribem fins al barri de Gràcia pel carrer Gran de Gràcia, on es concentra l'activitat comercial. Entre els espais que destaquen a Gràcia hi ha la plaça del Sol i la plaça de Rius i Taulet. Una de les obres més insignes de Barcelona és el Parc Güell, projectat per Antoni Gaudí i construït entre el 1900 i el 1914 en un contrafort de la muntanya del Carmel. Gaudí i Güell pretenien fer una ciutat-jardí fora del casc urbà on es poguessin instal·lar famílies burgeses de la ciutat, però finalment el projecte no va reeixir. El que va quedar va ser un espai en què les formes naturals s'expressen en la seva màxima esplendor. Al barri de Sarrià, entre els edificis que hem de destacar, hi ha l'església parroquial de Sant Vicenç, edifici neoclassicitzant amb dues torres, una de les quals està inacabada. A dins s'hi conserva el retaule del Roser de l'artista Agustí Pujol, obra del segle XVII, però reconstruït amb posterioritat. El monestir de Santa Maria de Pedralbes va ser construït a extramurs per exercir de construcció monacal de clausura. Va ser fundat l'any 1326 per Elisenda de Montcada, última esposa de Jaume II. L'església és d'una sola nau i dividida en 7 trams i capelles entre els contraforts. En un dels murs hi ha el monument funerari de la reina Elisenda. La capella de Sant Miquel conserva frescos del segle XIV, obra de Ferrer Bassa. El claustre és de 3 pisos i un bell exemple del gòtic català. Guerau de Liost va escriure sobre la ciutat de Barcelona. Et diríem presumida sota un cel adormissat, sota un cel qui s'enriola de l'estel engarlandat, del coet de la Rebella i la fuga del ruixat.